llegirem el manifest d'aquesta manifestació unitària de l'Assemblea Nacional de Catalunya de Cambrils, Cambrils per la Independència, dels Comitès en Defensa de la República de Cambrils i els Avis per la Llibertat, també de Cambrils. Avui, fa tot just 155 dies, ens van imposar l'article més explosiu de la Constitució espanyola. Aquesta aplicació va suposar la intervenció total de les institucions d'autogovern de Catalunya i el cessament dels seus representants. Per molta normalitat que ens vulguin vendre, afecta directament a qualsevol persona que visqui a Catalunya, siguin constitucionalistes borbònics o independentistes republicans. És manifest com diversos organismes han denunciat les conseqüències negatives de l'aplicació d'aquest article. El síndic de Greuges va obrir 6 actuacions d'ofici per les afectacions que ha tingut en diversos àmbits del govern de Catalunya. Així mateix, el passat gener, els serveis jurídics del Parlament van presentar un recurs d'inconstitucionalitat contra la seva aplicació i anteriorment el Consell de Garanties Estatutàries va concloure la mateixa, és a dir, que era inconstitucional. Així doncs, per molta normalitat que ens vulguin vendre des de Madrid, les conseqüències d'aquesta aplicació han comportat moltíssimes ingerències, entre elles que tinguem membres del govern a l'exili o empresonades, més de 250 cessaments, 24 organismes suprimits, 16 organismes intervinguts, 108 iniciatives normatives paralitzades, 21 línies de subvencions aturades i moltes més afectacions que no esmentem, ja que la llista seria tristament més llarga. Ens trobem davant d'un estat autoritari que aprofita la falta de govern per actuar impunement contra tot allò que no li agrada. Ho fa amb total arrogància i en benefici propi, per castigar a tot aquell que no està alineat amb les seves tesis polítiques. Tenim a la Fiscalia immersa en un procés d'enderrocament de l'activitat independentista. Crida molt l'atenció la velocitat en què actua i com s'ha fet el seu relat imaginari per intentar salvar els mobles davant de l'opinió pública espanyola. La realitat és que a nivell internacional comencen a sortir veus autoritzades que, lluny de donar-nos la raó, posen el dit sobre la nafra i acusen el govern espanyol de crear un ambient al qual s'allunya dels estàndards democràtics de qualsevol país avançat. Avui ens reunim una vegada més per dir que ja n'estem farts d'aquesta gent. Estem cansats de tanta repressió injusta. Diem prou a la perversió de l'estat de dret que mitjançant la nula separació de poders intenta doblegar les aspiracions nacionals de la causa independentista. Hem viscut dies tristos per la democràcia, on les mostres del caràcter feixista del govern espanyol han vulnerat els drets humans i civils de molts ciutadans. Tenim tot el convenciment que la mobilització ciutadana serà clau per aconseguir fer caure el règim del 78. No ens arronsarem davant d'aquesta involució democràtica i denunciarem públicament qualsevol repressió desmesurada contra els ciutadans que de forma pacífica exerceixen els seus drets civils. El cap de setmana passat varen viure moments de violència gratuïta a mans de policies no identificats, els quals van pagar sense aturador a manifestants de Tarragona, Barcelona i Lleida. Ara més que mai, tenim que estar units contra les Se'm sent? Ara més que mai tenim que estar units contra les embestides del partit més corrupte d'Europa, així com dels seus aliats que li donen suport. Es volen carregar els seus adversaris polítics amb repressió, sense diàleg, paralitzant les vies d'acció democràtiques que poden resoldre el conflicte polític en el qual ens trobem immersos. Des de l'ANC de Cambrils, conjuntament amb els companys i companyes del CDR, així com els Avis i Àvies per la Llibertat, volem denunciar públicament la involució democràtica que estem vivint a Catalunya i manifestem que no ens aturarem en cap moment. Ens volen dividits i desmoralitzats i l'únic que aconseguiran és que ens fem més forts que mai contra la injustícia. L'acció no pot ser més democràtica i contundent. Lluitarem pacíficament, com hem fet sempre. Els anells de llibertat són molt forts. Hem desconnectat mentalment d'ells i no ens agenollarem ni claudicarem. Lluitem ara i sempre contra el feixisme. Cridem ben alt, llibertat presos polítics, visca Catalunya i visca la República!